Són moments d'agitació, de protesta i de rebel·lia a Mallorca. Bufen aires d'inconformisme i dignitat. Són temps d'ocupació de places, de conselleries, d'omplir el carrer en crits de protesta i camisetes verdes. Són moments de virtualització del poder de la gent, d'inconformisme davant un sistema econòmic que ofegui les classes populars i davant d'un estat espanyol que atenta contra la democràcia, contra els nostres drets socials i contra la nostra cultura. El tassó ja ha vessat. A Manacor, ciutat de poetes, de teatre, de perleres, fusters i d'un associacionisme actiu, la xispa ja crema. Ens col·loquen centres de tecnificació i vies verdes on hi hauria d'haver vies de tren. Amenacen els béns públics amb expropiacions multimilionàries de zones verdes, amb un servei d'aigua deplorable. Tot per fer negoci amb el que és de tots. Tenim una classe política reclosa, que evita la participació popular i actua allunyada de les demandes socials i de les classes treballadores. Tenim el poder, exercim-lo. El projecte de la unitat popular ha de servir per sumar els esforços de tothom que fa feina per millorar tot això que no ens agrada. Ha de servir per a l'empoderament de totes nosaltres, per forçar el canvi que volem. Ara, per tal de defensar aquest projecte a la capital de Llevant, neix l'Assemblea Local d'Endavant a Manacor, per construir uns països catalans lliures de tota dominació. Perquè voler l'impossible ens cal, i no que mori el desig.